aquesta era la primera obra de teatre de la nova temporada del Centre Cultural. Dijous es va presentar al Bar Tarambana la programació del CQK del gener fins al juny. Una de les apostes del Patronat de Cultura per a la nova temporada és la dansa. De gener a juny podrem veure 5 espectacles diferents, de la clàssica a la contemporània. És per això que a la presentació hi van assistir els representants d'algunes de les actuacions. L'Anna Rovirola, per exemple, oferirà el dia 21 de febrer un espectacle de dansa contemporània anomenat Breakfast. Miquel Pujades, regidor de Cultura, va anar desgranant les propostes per a la nova temporada al Centre Cultural. Entre les més destacades hi ha les obres Meeting, el concert fresc de Manel, l'espectacle del virtuós Diego Cortés i una obra no recomanada per a menors de 18 anys, Transport de dones. Per aquests 6 mesos també hi ha alguna novetat com la incorporació de cinema en el programa amb la mostra de cinema local i la projecció Veïns d'Art Escena. Segueix també el programa familiar infantil amb el Xiulet del Riure o el musical del Japerut de Notre Dame. Pujades també va recordar que es podran adquirir 2x1 a les fleques del poble, una iniciativa que pretén fer arribar als cardedeuencs la proposta més interessant.